El dia que feia 20 anys també vaig anar a treballar. Sentia que aquell dia no havia de fer res especial. Una de les raons és que m'havia llevat plena de grans per una reacció hormonal. L'altra és que m'havia discutit amb qui hauria d'haver passat el meu aniversari. Sortíem junts des de que anàvem a l'Insti i una discussió que va començar per una tonteria es va complicar de manera inesperada. Aleshores vaig sentir que s'havien trencat els vincles que ens unien. L'amo tenia una habitació a l'àtic. No sé si vivia allà o la feia servir com a despatx, però mai apareixia al restaurant. L'únic que l'havia vist en persona era l'encarregat, que cada dia li portava el sopar. Aquell dia l'encarregat estava nerviós. Eren gairebé les 8 del vespre quan... Bang! Va caure a terra com si l'haguessin disparat i va dir-me: Hauria d'anar a urgències. Porta el sopar a l'habitació 2115. Només has de trucar a la porta i dir: aquí té el sopar. Deixa el plat i marxa. Sobretot, a les 8 en punt. Li porto el sopar. El sopar? Sí, és que l'encarregat s'ha trobat molt malament i ha hagut d'anar a urgències. Llavors li porto jo el sopar. Esclar, ja veig. Li deixo a dins? Esclar, si tu vols. Doncs passaré d'aquí una hora a recollir-ho tot. Si és tan amable, podria deixar els plats buits, com de costum, a l'entrada? Així ho faré si tu vols. Hi ha res més que pugui fer per vostè? No, res més. D'acord, doncs, amb el seu permís... Espera un moment. Quants anys tens? Ara en tinc 20. Això de ara en tens 20 vol dir que no fa gaire que els tens, oi? Sí, els acabo de complir. De fet, avui és el meu aniversari. Molt bé. Doncs, per molts anys. Moltes gràcies. Això s'ha de celebrar. És una cosa magnífica. Què et sembla? Brindem amb una mica de cap? Moltes gràcies, però estic treballant i... Més un glob per celebrar-ho. Per molts anys. Que tinguis una vida rica i plena. Que mai cap ombra l'entelli. I en un dia tan important com aquest, m'has portat al sopar. Com si fossis una fada bondadosa. Només he fet el que m'han demanat. Així doncs, et faré un regal. No fa falta, tranquil, no pateixi. No. Qui no s'ha de preocupar ets tu. És un regal que no té forma, no té valor. Vull satisfer un prec teu, preciosa i bonica fada. Et concediré un desig, el que tu vulguis. Un desig? Però tu has de pensar molt i molt bé, perquè només en pot ser un, únicament un. I no pots tornar-te enrere ni canviar d'opinió. Concedir-me un desig que jo vulgui. Tot això va passar de veritat, no et pensis que m'ho estic inventant.
No et preocupis, et crec. No ets pas el tipus de persona que s'inventa les coses. I quin desig vas demanar? No pensis pas que em creia tot el que deia aquell iaio. Vull dir, es podia estar inventant tot sobre la marxa, però tenia, saps, una certa gràcia, igualment. És que era el dia del meu aniversari i que passés alguna cosa fora del normal era guai, era molt guai. Perquè realment no m'havia passat res, ni regals, ni felicitacions, ni trucades, ni festes. Estava treballant allà en un puto restaurant. T'entenc. Llavors vaig decidir formular un desig. O sigui que aquest és el teu desig. Sí. Segur que no vols demanar una altra cosa, com per exemple ser més atractiva, o més llesta, o milionària. Una d'aquestes coses que demanaria una noia de la teva edat. Però si es compleixen aquests desitjos, no sé què se'n faria de mi, potser se me'n va tot de les mans. No sé. És que no... Estic començant a entendre la vida i... no sé. Molt bé. Llavors el meu desig és vàlid. Per mi no hi ha cap problema. Ja està. El teu desig s'ha complert. Ja s'ha complert. Sí, ha sigut tarea fàcil. Per molts anys, joveneta. Deixaré els plats al passadís, com has dit. Pots tornar a la teva feina. No vaig tornar a veure l'amo mai més. L'encarregat va tornar l'endemà. Ja es trobava bé i ja es va tornar a encarregar ell de portar el sopar cada dia a l'amo. Al cap d'unes setmanes vaig deixar la feina. Tenia la sensació que era millor que marxés quan abans millor d'allà. Però això sí, una persona, desitgi el que desitgi, arribi on arribi, mai ha de deixar de ser ella mateixa. El que m'agradaria saber si alguna vegada t'has penedit del que vas triar, fos el que fos. Sí i no. És a dir, la vida segueix i no sé què vindrà en el futur. I tu, si haguessis estat a la meva situació, què hauries demanat? Res. No se m'acut res. Segur que ja l'has demanat.